Hola, em dic Francesc Valls Calçada i sóc l'autor de L'home que retratava els morts. És una novel·la que crec que us agradarà perquè és una història divertida d'un senyor que viatja en el temps i es desperta en una gran ciutat i en un segle equivocat, el 1839, convertint-se en retratista de difunts, una feina que estava de moda quan va aparèixer els primers daguerrotips, la fotografia, etc., perquè abans, com a signe d'amor o d'admiració, només es pintaven els papes, els reis, les reines, la gent que s'ho podia pagar. La fotografia democratitza, que tothom pugui recordar els seus difunts tal com eren en vida. El retratista de morts va, els retrata, però abans els maquilla i els prepara com si estiguessin vius. Aquesta novel·la és una novel·la plena d'aventura, d'amor, humor un xic macabre, però segur que us agradarà molt.